El nou Òptima Centre Clínic Sabadell obria aquest dijous les seves portes oficialment al centre de Sabadell, concretament al carrer de la Concepció número 5. Les noves instal·lacions arriben fins als 1.800 metres quadrats, pel que compten amb molt més espai per incrementar els serveis i especialitats mèdiques i quirúrgiques. Sobretot el centre, aquí a Òptima Sabadell, sempre el coneixíem per ginecologia. Ginecologia tenim des de tot el servei de la dona embarassada, el postpart, la menopàusia, i disposem de molts metges que fan aquesta especialitat. Després també medicina de família, dermatologia, urgències, pediatria, bueno, tot el que necessitin, traumatologia, ho podem tenir aquí. Una de les grans novetats del nou centre és que comptarà amb un servei d'urgències de 8 del matí al 8 del vespre, que entrarà en funcionament en uns 4 mesos aproximadament quan finalitzin del tot les obres. Les antigues instal·lacions situades al número 1 del mateix carrer seguiran en funcionament amb l'atenció oftalmològica a càrrec del doctor Llong. El centre clínic de Sabadell es troba sota el paraigües d'Òptima, que compta amb dues clíniques més a Terrassa i Sant Cugat, pel que tots tres centres es retroalimentaran. I teníem un petit centre aquí a Sabadell que pensàvem que doncs, no responia una mica ni a les necessitats de la població ni als nostres projectes de creixement, i per tant doncs, això, vam decidir apostar per uns locals nous i fer un centre doncs, d'aquestes característiques, que creiem que és diferencial una mica tant com pels treballadors, pels metges, pels pacients i pels nostres clients. No? Per les dificultats que hi ha al mercat de trobar professionals, com ha evolucionat el sector privat, etc., doncs hem de tenir una visió més global, que nosaltres puguem dir, per exemple, a un pacient de Sant Cugat, doncs, poder-lo adreçar aquí perquè hi ha una especialitat que potser doncs, aquí tenim un professional que tractarà millor la seva patologia, no? I el mateix doncs, de Terrassa. La nova i més gran clínica permetrà una atenció més especialitzada del pacient gràcies a un quadre mèdic format per professionals del sector de reconegut prestigi.